Maria Teresa, reina, què passa? Guaita, el papa plora, perquè es va apuntar a informàtica i ara no sap què ha de fer. És que ha passat l'estiu i ja se sap. Si no tens memòria, nosaltres te la fem. Primer de tot, respira profundament. Si ets alumne de reserva, va ser acceptat a la preinscripció, pots venir els dies 4 i 6 de setembre de 10 a 1. O també tenim horari de tarda, el 5 i el 9 de setembre, de 5 a 8. Ai, però jo volia estudiar cicles i ara no puc perquè no me vaig a recordar el juny. I ara com ho faré? La meva vida és un desastre. Guaita, nena, respira. S'ha acabat l'estiu, però tens una altra oportunitat. Si vols venir-te a apuntar a l'Escola d'Adults de Sant Feliu de Guíxols, també pots. Pots venir si ets alumnat nou o estàs en llista d'espera de la preinscripció els dia 12 de setembre de 5 a 8 de la tarda o el dia 13 de setembre de 10 a 1. Visca, visca, hem entrat totes! Visca, visca l'escola d'adults de Sant Feliu de Guíxols!